Saludem a tota aquesta gent cibernautes que ens miren a través de Diari de Girona i de l'edició també digital de Regió 7. Som amb el director de La Molina, amb en Toni Santmartí, que l'hem agafat avui en plena activitat amb la Copa del Món per a Discapacitats. Bé, a punt de finalitzar, no? I amb uns resultats de participació importants, no? Sí, la veritat és que estem molt contents. Com cada any La Molina pues, es dedica i mira de fer Copes del Món, i en aquest cas, pues, home, el resultat està sent molt, molt positiu. Vista més que, donat aquest any la situació en la que estem, pues, hem pogut fer 4 slàloms, per tant han set 4 dies que s'ha gaudit d'aquests campionats, i a part de tot això, pues, fer una mica d'incís en dir, bueno, ja hem tingut 20 països a darrere que han estat treballant, que ven gent d'arreu del món, i que això ens ajuda a donar notorietat i agafar experiència a l'hora de fer competicions internacionals. El nostre equip, que fa més de 10 anys que ens estem desplaçant a La Molina cada any, estem veient que La Molina s'ha convertit totalment en un exemple d'accessibilitat, no?, per a persones amb discapacitat, no? Sí, exactament. La veritat és que estem molt contents. Amb això, inclús, La Molina ha rebut premis a nivell internacional, perquè és que cada projecte que fem el pensem com a accessibilitat. Que ens estem trobant avui en dia que inclús gent de la banda d'aquí al Pirineu francès, a nivell de mobilitat reduïda, ens estan vinguent aquí a La Molina perquè, clar, arriben i tenen totes les facilitats del món. Per tant, crec que és un tema que seguirem treballant i apoyant contínuament. I facilitats cada vegada més a la gent que es connecta a internet, als cibernautes, perquè bé, tenim una web de La Molina renovadíssima, lamolina.cat, ara la comencem a veure les imatges, gairebé es pot fer tot des de la pàgina web, no?, a partir d'ara, Toni? Sí, exactament, o sigui, l'hem enfocat bastant més que treure molta línia, que sigui tan institucional, l'hem enfocat molt a nivell comercial, dient-ho així, per tant, és molt dinàmica, el client pot entrar, jugar, disfrutar, comprar, vull dir, ho pot fer tot, i a més, amb pocs clics, que avui en dia, l'important és, amb un clic ja tinc el producte que vull, no? Anem a actualitat, baixem fins a la pestanyeta on diu esdeveniments i tenim activitat fins al mes d'abril. Anem, per exemple, al cap de setmana del proper, cap de setmana, 16 i 17, tenim el segon Barcelona Snow Pride. Sí, exacte. A més, aviam, i a més cal fer incís perquè estem molt contents amb aquest tema. L'any passat vàrem començar, és veritat que vàrem venir més agències de viatges dedicades més a aquest col·lectiu, i la veritat és que ens van donar molt apoio en seguir-ho fent. Aquest any, ara mateix, ja tenim més de 130 persones apuntades i, a més, amb unes ganes increïbles perquè ens ho estan transmetent, vamos, que s'ho passaran teta, i nosaltres també estem molt contents perquè són, vull dir que al fi i al cap, esquiar i passar-s'ho aquí a La Molina i poder fer les seves festes i les seves trobades, doncs, home, ho trobem i és una cosa que des de La Molina seguirem incentivant, òbviament. Un col·lectiu, el gai lèsbic, que es mou i que té sempre moltes ganes de festa i passar-s'ho bé, que es trobarà també aquest cap de setmana amb dues activitats més, els que són fanàtics de l'Instagram, no? I potser el fet de donar la possibilitat als més petits amb el World Snow Day, de donar a conèixer als més petits el món de la neu, no? Sí, exacte. Vull dir, a La Molina sempre mirem de no parar, cada cap de setmana mirem de fer coses, incentivar el nostre client, que s'ho pugui passar molt bé. A més, comencem, i això sí que és cert, el dissabte amb el World Snow Day, i això és per donar molt incentiu a la canalla, a que realment agafin els esquís, aprenguin a esquiar i que no trenquem generacions a dins al món de l'esquí. Cal pensar, i per això es titula així, que és a totes les estacions del món. És el Dia Internacional de les Estacions d'Esquí a tot el món. Per tant, pot fer moltes activitats, que és el que es farà aquí a La Molina, i es podrà disfrutar molt. El dia següent és la primera trobada d'Instagramers de Catalunya, i això, home, està molt bé perquè ells van fent un recorregut i nosaltres ens han donat el plaer de poder ser els primers i que puguin gaudir, disfrutar i poder parlar al mateix temps de lo que és bo i de lo que no és tan bo de La Molina, que això crec que al nostre client els hi pot interessar molt. Seguint navegant per aquesta web, lamolina.cat, Toni, ens trobem un apartat dedicat a ofertes i promocions. Aquí és, per exemple, on tenim accés al forfet recarregable, que és l'última sensació, no?, per portar-ho tot ben preparat. Sí, exactament. Nosaltres hi hem agafat molt d'esforç des de La Molina i, a més, n'estem molt contents, està tinguent molt èxit. Al fi i al cap, el que ens hem de dedicar és donar satisfacció al nostre client. Què passa amb això? D'entrada, i lo fàcil, no hi ha cues. Des de casa et carregues. No hi ha data.
Per tant, al no haver-hi data, pots dir, vaig demà, ostres, farà mal temps, és igual, ja el tinc carregat i aniré demà passat. Per tant, estem donant accés al client a moltes facilitats en quant a que el moment que arriba se'n va directe a esquiar. No fa taquilla, no té que parar. Vull dir, amb tots els aspectes és un gran avantatge en el qual hem incentivat i, a més, incentivarem molt de cara al futur. Doncs fins al 6 d'abril, fins a Setmana Santa, gaudirem de la Molina. Gràcies, Toni i Sant Martí, pel vostre temps, per aquesta estoneta que ens heu dedicat. I ràpidament, convidem a la gent a que entrin a la vostra web, no? A lamolina.cat. Ràpidíssimament, que ja entrin ja i que amb un clic ho compraran tot. Molt bé, moltíssimes gràcies, merci. Moltes gràcies a tots.